Dolors Noguera, Cristina Pla, Marc Felipe i Víctor Busquets van ser els encarregats d'obrir l'agenda d'activitats d'estiu del Museu de Cardedeu, amb un recital de poemes de l'autor Màrius Torres. Una seda groga de túnica de bronze, un llum rosa... L'acte va començar amb l'explicació de la vida i obra del poeta i més tard es van recitar alguns dels seus poemes com Que sigui la meva ànima la corda d'un llaüt o Ciutat llunyana. Que sigui la meva ànima la corda d'un llaüt, per sempre igual i tensa, i que el destí no em pugui arrencar decebut, sinó una sola nota. I... Després del recital, el museu va oferir un tas de licors i tisanes d'herbes a la terrassa a tot el públic assistent. No m'ha agradat. Les pròximes setmanes podrem gaudir de les activitats i tallers que organitza el museu en la terrassa. Els tallers i activitats que realitzaran tindran molta relació amb l'exposició actual del museu, 100 anys de gegants a Cardedeu. Un exemple seria un taller de construcció d'un petit gegant o l'actuació del grup popular i tradicional Tres Quartans de Gai, que sovint acompanya la colla gegantera de Cardedeu.